No us ha agafat silenciador, copes? No, els silenciadors per pussis. Estan gripats aquests. Mica suat, sempre. El que hi ha, tio. A aquestes hores no demanis més. Qui maniobra? Ja ho he dit al principi. Espera, com? Com Corre has dit això, mentre Tonero? disparem. No, espera un moment, Enric. Com has dit això, Tonero? Com? Com has dit? Pots repetir el que acabes de dir, sisplau? Foc i maniobra? 2000年の歴史を刻み受け継がれてきた恐るべき暗殺権があった Ja tinc la intro, vale, podeu continuar, merci. ¿Qué tal, creo que vaya pavo? Un pueblo italiano. Va, que marxem. Quin idioma ho tens? Collons, és que veig aquí... Què? A veure... Tens la intel·ligència justa Hem d'anar primer per obrir un nosaltres, em pistatxo, sembla. vale? Així t'ho dic. Però un segon, que amb les ràdios i tot això no m'estic entrant de justeta. res. Stop, esquerra o dreta? Esquerra. La teva o la meva? Total, sí, Home, aquesta mentida. resposta, però no a lo de com millorar la relació amb la teva amiga. I com sortir de la friendzone. Amb això no et puc ajudar. Amb què no em pots ajudar? Amb com millorar-la? Amb sortir de la friendzone. I deixar de ser un incel. Però d'aquí estic de la friendzone. Tu sabràs? Això... hòstia, tio, ara ho pillo, tio. Esto es para uno de tus vídeos. No. Boom, loser. Doncs certament no, t'ho estava preguntant per fer la conya, res més. No volia forçar una situació graciosa. Vale. Ai, per Dios. Boom, loser, m'ha encantat molt el teu gir. Permís per obrir foc als conills? Jo... Si fos el líder de l'equip, t'ho diria que sí. Però si està la Tonera ja sabem que és que no. El Tonera és un puto ranci amargat de merda. És que és l'únic... I a més és calvo, saps? Si fàstic, en sèrio. Pobret, tio, però si hi ha calvos sexis. No. És que ell no és calvo, és que ell és entrada de toros i me tiro el pelo pa'lante, saps? Una cortinilla. D'aquesta d'home de 50... D'aquesta de 50 anys que diu no soc calvo, jo encara tinc cabell, amb el pentino cap endavant. Em gusta com ho expliques, però... Ets calvo. Cony, hòstia puta, accepta-ho, no passa res, rapa't el cap, acabarem abans. Hòstia, avui tindràs molt de contingut pel vídeo, El problema és que me'n queda quasi res. Si no té el Peritas, també ha de tenir. Que està mirant un cadàver amb cara de pena, suposo. Un moment, noi. Peritas, la pregaria després. Aparteu-vos un moment. Aparteu-vos. La tècnica Roder l'altre dia va funcionar. Sí, veus? L'agafa i es xarrota una mica, aviam si s'aixeca. Vinga, nou. Amunt, nou. Amunt. Vinga, dormilega. Això m'ha Vinga. fet... Ui... No, Vale, li falta airejar-se una mica, vaig a portar-lo. S'aixeca. No tiene ritmo Hola, nou. Ei! Veus, Silver, què et deia? Us deia que La xarrota una mica. Sacseja-se? Per què? De què? per embusar... En principi, no. Per què? Mira, ha sigut culpa d'en Peritas. No ho sé. Què vol dir que sigui culpa de Ha veritat? sigut en Peritas que he esperat. Collons, si tinc l'arma a l'esquena, jo. Com ho fas? Ets una rata? Tinc l'arma a l'esquena, jo, tio. Per això mateix A t'he sobre, dit. el Peritas, que no sé per què no té l'arma a la mà, saps? Perquè és metge. Ara és... Igual d'útil que aquells estatges que tenim allà. Boom, loser.